Teresa Pera, soc la mare d'en Gerard Morera i Pera, que fa actualment tercer de primària. Realment tu quan busques escola pel teu fill mires moltes coses, no? A part de la part acadèmica, d'ensenyament, com es pugui fer, hi ha una part que és important, no? Que és els valors. I nosaltres a l'hora d'escollir l'Escola Pia doncs, ens va transmetre que es treballava aquests valors, no? Però els valors aquests no són només interns, no es queda dintre l'escola. Aquest valor es transmet a la família, no? Llavors es crea un vincle família i escola que per nosaltres és molt important, perquè tu deixes el nen aquí moltes hores i passen moltes coses, però fora de l'escola també passen coses. Llavors, que hi hagi aquest vincle, que realment l'escola sàpiga en tot moment com està aquell nen, què li passa a aquell nen, doncs ajuda moltíssim, no? Que el nen se senti realment a gust, que no se sent a l'escola en un lloc a part, sinó que forma part de la seva vida, no? Té la casa seva, els avis, la família i l'escola. L'escola és una. Sobretot l'any passat vam tenir uns temes bastant importants d'una malaltia, una operació molt greu d'un company de la classe, la mort d'un familiar directe de la classe, separacions de pares i coses així que fa que realment això als nens els afecti, no? I veure com realment l'escola, el tutor que en aquell moment està amb el teu fill, filla, s'involucra, que forma part de la teva pròpia família, que fins i tot et troba pel carrer i et pugui preguntar «Ei, què tal? Què tal els pares? Què tal els avis? Com estan?» Però realment aquest vincle d'escola i família per mi és que és fantàstic. És fantàstic sentir-te tan a gust i el nen també se sent a gust, que hi hagi aquella confiança amb el tutor que tingui aquell moment o professors que tingui aquell moment, que els hi pugui explicar qualsevol cosa i ells l'ajudin, perquè ajudar emocionalment també és ajudar acadèmicament, perquè tot va lligat de la mà. Ells parlen amb tu parles amb ells i és molt maco sentir-te un mes de l'escola, no estem separats, escola i família som una i això, que només donar les gràcies i si puc donar les gràcies a l'Anna, a la Mina, a la Maria Teresa i a la Pepi.